Soc la Mireia Maioles, cap d'Educació i Activitats del Museu Marítim de Barcelona. El Museu Marítim de Barcelona és una institució que està a les Drassanes Reials, al barri del Raval, al centre de Barcelona, que va ser creada abans de la guerra, primer com a Museu Marítim de Catalunya i després com a Museu Marítim de Barcelona, just després de la guerra, que va tornar a reprendre la seva activitat. Sobretot conserva patrimoni marítim de la gent de Catalunya, és a dir, un tipus de patrimoni de gent de mar. No és un tipus de patrimoni tant de l'armada, perquè no, sinó del dia a dia de la gent que treballa a la mar. Fugim d'aquesta mirada clàssica, doncs bé, intentant fer, jo penso que intentant treballar d'una manera més transversal, és a dir, buscant un tipus de gent diferent i un tipus de manera de fer diferent. Ara mateix aquí darrere hi ha l'Oriol Ripoll, que treballa molt a través del joc, doncs aquesta és una manera molt, molt important d'anar incorporant en el museu, i ja no només pel públic escolar i pel públic familiar, que sempre es pensa només en aquests col·lectius, sinó com això ho anem també aplicant a altres públics, que a més és que els hi agrada, no? Altres mirades també, no només amb això de tipus educatiu, del joc, sinó doncs, veure què és el que està passant a la societat i com pots incorporar això que està passant a la societat a dintre del museu, no? Que el museu no sigui un espai aïllat del món, sinó que hi hagi un constant diàleg amb allò que passa fora. I això vol dir anar a buscar gent molt diferent de la que molt sovint anem a buscar. Senzillament, per exemple, vam veure un documental no fa massa temps de Proactiva Open Arms. L'endemà, des del museu, estàvem trucant els de Proactiva Open Arms per veure com podíem fer d'altaveu d'això que estava passant, no? És a dir, de quina manera el museu podia col·laborar o no sé, imbrincar-se d'alguna manera amb això, que és difícil, eh? O amb el tema de les dones. Doncs ràpidament vam anar a buscar unes expertes en el tema perquè fessin tota una recerca de veure com podríem treballar el museu des d'una altra mirada. I anar buscant mirades diferents, no? I per tant anar buscant perfils diferents que, bueno, que col·laborin, que aportin els seus coneixements per tal d'anar creant noves narratives. Vaig començar a col·laborar amb museus que tenia 20 anys, perquè vaig llegir un article sobre tema d'educació i museus, llavors aquí en lloc d'Espanya això ni tal, no estava massa desenvolupat, començava a haver-hi coses però no estava massa desenvolupat, i em vaig presentar al MNAC de voluntària i tenia això, estava fent la carrera, i llavors hi anava un dia a la setmana primer, després vaig anar a un altre museu i també em vaig presentar voluntària, vaig estar de voluntària abans d'acabar la carrera en diversos museus, i ja no ho he deixat mai, i sempre des de la vessant de l'educació i dels públics, que és el que em va interessar i del que parlava aquell article primer, no? No des de la conservació, que és una vessant importantíssima de museu, que s'ha de dir, però que a mi no m'ha interessat especialment, sinó des de la vessant dels públics, no?